Bueno, referent al tuit i a la nota de Facebook que vam fer ahir, mostrant la nostra preocupació pel fet de que alguns usuaris de serveis socials que reben ajuda del Banc d'Aliments ens comunicaven que aquest mes no havien rebut aquella ajuda. Com bé dèiem ahir, havíem fet les comprovacions pertinents i el que ens hem trobat, després d'haver parlat amb els tècnics de serveis socials, també amb la persona que subministra els aliments i també amb la regidora Montse Rueda, que és la regidora encarregada de serveis socials, us volem explicar el següent. Que sapigueu que des del primer dijous de mes, que és quan es reparteixen els aliments de serveis socials, els usuaris estan sense aquesta ajuda d'aliments, per tant no han rebut les bosses d'aliments que se'ls dona cada mes. Tenim assenmanat una seixantena d'usuaris afectats, per tant són 60 famílies que aquest mes no han rebut l'ajuda dels aliments i que tenen dificultats per poder alimentar-se, cosa que pensem que és una línia vermella que no es pot traspassar. Dius que només han rebut que són fruita i verdura, tots els altres aliments no han rebut res, i aquestes 60 persones usuàries afectades, aquestes 60 famílies encara estan esperant una resposta per part de l'Ajuntament sobre aquest fet. Avui mateix, després de fer les comprovacions, ens diuen també que resulta que l'Ajuntament de Sentmenat ha perdut l'ajuda de Banc d'Aliments que ve de la Unió Europea perquè no tenim un local on guardar aquests aliments correctament. Això doncs, és així i per tant aquest Ajuntament no rep aquesta ajuda. Pel simple fet de no tenir un local i aquest equip de govern no ha sigut capaç en 3 anys de trobar una solució a això i buscar un local per poder emmagatzemar aquests aliments correctament. Dit això, hem parlat amb el subministrador. El subministrador que ens ha comunicat és que no podia fer front a més despeses de les comandes del Banc d'Aliments. Tenia 3 comandes sense cobrar i per tant el cost que això suposava no el podia suportar més, que va avisar a l'Ajuntament i que evidentment no va poder fer l'entrega d'una quarta vegada dels aliments sense haver cobrat prèviament les 3 factures que tenien callades. A dia d'avui ens ha comunicat aquest subministrador que ja ha cobrat, però la nostra sorpresa ha estat quan hem trucat a la regidora senyora Montse Rueda i ella mateixa no en tenia coneixement de que hagués cobrat, es pensava que encara estava sense cobrar. Què ens ha dit el subministrador dels aliments? Ens ha dit que a dia d'avui ell no ha rebut la nova comanda per subministrar els aliments. És a dir, tenim 60 famílies sense l'ajuda dels aliments i el subministrador no ha rebut la comanda i està esperant la comanda per poder servir els aliments. Això és una total incompetència i demostra doncs, la sensibilitat social d'aquest equip de govern format pel Partit Popular, pel Partit dels Socialistes de Catalunya i per Junts pel Sentmenat. Pensem que això és una cosa gravíssima, que no té nom i el que demanem és, en primer lloc, que es restableixi el servei i que es doni els aliments a aquesta seixantena de famílies que estan patint la seva pròpia pell la forta duresa de la crisi i que tenen problemes per alimentar els seus fills i, en segon lloc, la dimissió de la regidora de Serveis Socials i de la senyora alcaldessa Núria Colomer per incompetència i per la poca sensibilitat social que demostren. Aquest és l'equip de govern que governa el nostre municipi i aquesta és la seva sensibilitat social. No podem seguir aguantant aquest govern que no es preocupa pels nens i per les famílies de Sentmenat. Dit això, avui tenim comissió informativa, farem aquesta mateixa reclamació, però que sapigueu que això és així i que ningú se n'ha preocupat de buscar una solució viable i possible perquè aquestes famílies no estiguin aquestes 2 setmanes que porten ja cap a 3 sense aliments de primera necessitat. Gràcies i esperem que solucioni el problema amb la major brevetat possible.